dels diàlegs que vam plantejar-nos amb el professor Francesc Villarmés, al qual li agraeixo, que ha tornat a venir des de Girona avui aquí i segurament tornar a Girona al finalitzar. No sé si alguns de vosaltres ja vau ser-hi en la primera tongada, però va ser excel·lent, jo personalment vaig gaudir-ne molt i ara preparant una mica el que faríem avui ja he tornat a tenir aquest extra que vosaltres no heu tingut de gaudir en la preparació. Volíem fer diàlegs al voltant d'aquest dipòsit, del món del barroc i de la mirada que es tenia llavors, de la mirada castellana, de l'evolució que això ha anat patint. En la primera sessió vam parlar d'aquests barrocs dins del barroc, perquè no és un barroc monolític. Vam parlar de l'escriptoria en diferents països, vam parlar d'Itàlia, que és la gran acadèmia on tots volien anar, del món flamenc, del cas espanyol. I en la sessió d'avui volíem parlar de dos temes. Per una banda dels gèneres, perquè hem traslladat la sessió en aquesta sala, on precisament podem veure el que es desenvolupava en aquest segle d'or, del qual també vam parlar en l'altra sessió, que era l'art religiós i l'art de la monarquia o de l'aristocràcia, l'art de la cort. I també com l'evolució de la pròpia història del Prado marca la configuració del nostre dipòsit en el cas del museu. A la paret del fons hi ha totes aquestes fotografies antigues d'on es va instal·lar el dipòsit des dels primers moments quan va arribar les 5 tongades o els 5 enviaments amb els quals van enviar al Prado les 50 i pico obres que van arribar en aquesta primera fase i després l'evolució al llarg dels anys. El Museu del Prado enguany celebra el seu 200 aniversari, just al mes de novembre celebrarà aquests 200 perquè es commemora la data de l'obertura que obre el 1819 com a Museu Reial. I d'això en parlarem, perquè primer va ser Museu Reial, després va ser Museu Nacional, es va declarar Museu Nacional l'any 68 amb la Gloriosa, i també ha estat, com tots els museus, ponents viu. Recordo, no sé on vaig llegir, que el Sempron, quan anava a Madrid per temes polítics i volia fer una pausa i amagar-se del món, s'anava al Prado perquè diu, allí nadie me va encontrar. I avui dia, quan anem al Prado, jo per temes laborals, que vaig estar la setmana passada, com tots els museus aquests grans de ciutat, són una massificació absoluta i més amb la primavera i l'arribada del bon temps. Però repassant la galeria central del Prado, que sempre és un luxe, veus com aquestes grans perles de les col·leccions reials. Per tant, avui que tenim també els retrats dels monarques en aquesta sala, si et sembla, comencem per aquí, el tema dels gèneres anirà sortint paral·lelament. El Museu del Prado obre oficialment el 1819, a la tarda del 1819, com a museu real. I en aquest museu real, els visitants, el primer públic, podia veure, sobretot, les col·leccions que s'havien anat atresorant per la monarquia dels Àustries i dels Borbons. I dins de la monarquia dels Àustries i dels Borbons destaquen determinats personatges. Comencem una mica al principi amb aquesta figura Carles V, sobretot Felip II, i la seva admiració per Tiziano i aquests primers moments en què aquests noms tan internacionals. Bona tarda a tothom. Ja m'ha treballat de les coses. Bé, d'entrada volia dir que estic content d'estar aquí perquè és una forma diferent també d'acostar-te a l'ofici, a aquesta disciplina. Una cosa són les classes, els estudiants, el dia a dia, l'altre són les de viatge i expliques coses, i l'altre és poder fer un entorn com aquest, una companyia, aquestes hores ja més tranquil, amb una adreça com aquesta de col·lecció. I per tant, tenim molt de gust de ser i els és no. A veure, puc començar una mica pel principi, poder. El Prado es forma en 1818, però té
prolegòmens. És a dir, si arriba per una qüestió molt particular, més aviat pels fets que han passat uns anys abans, i té a veure amb dos actors. Un, sobretot, és l'Acadèmia, la Real Acadèmia de Belles Arts de Sant Fernando, que ja tenia un primer nucli de col·lecció bastant important, però sobretot d'obres que havien fet els propis artistes, o bé d'obres que s'adquirien, o bé d'obres que anaven a fer, sobretot cuidats, guixos, i a més sempre tenien a l'abast algunes de les col·leccions en les quals es podia visitar. Però jo crec que desencadena la formació d'un gran museu el prolegòmen de la creació a França del Louvre. És a dir, és el moment en què la gran potència, el gran mirall, França, ha decidit crear, després de la Revolució, un museu nacional. Un museu nacional al qual albergarà, per confiscació, bona part, les col·leccions tant de la reialesa com de bona part de la desamortització també dels béns i monestirs i de l'església de França. Una mica també en un moment de construcció d'un discurs nacional posterior a la Revolució Francesa que desemboca en què una col·lecció pública, oberta al públic, representa també un mirall de cara a aquest nou estat que emergeix després de la Revolució Francesa. I més si pensem que després hi ha la voluntat, sobretot de Napoleó, que el Louvre aculli les grans col·leccions de les confiscacions i de la rapinya de tota Europa. Els retorns que hi van haver, avui dia, quan part dels grans dipòsits francesos no segueixen provinent d'aquesta part. Bé, en el cas espanyol també passa una cosa semblant, perquè hi ha la intenció de crear el que es va dir el Museu Josefino, que de fet és un fracàs, perquè no va arribar ni a obrir-se, però era un símil a allò que s'estava fent justament en Josep Bonaparte, que estava fent justament a França. I després de la caiguda de Napoleó, inclús amb un primer intent de fer un museu fernandino, que es va dir, una restauració, que també no va arribar molt molt. Però en aquest moment l'Acadèmia va apretar perquè les col·leccions reials, que eren el gran nucli de les col·leccions espanyoles, on hi havia obres, després ho anem parlant, de l'etapa esplendorosa des de finals del XV fins al moment de finals del XVIII, unes col·leccions extraordinàries. Aquest era una possibilitat sobre de tenir un museu, atenció, per formar els alumnes de l'Acadèmia. Perquè aquesta és la primera intenció del Museu del Prado. No és tant un museu amb intenció de ser obert, com ara ho entendríem, o com hi ha estat el Louvre, tot i que a poc s'hi va anar caminant, sinó més aviat com a lloc de formació. És a dir, com a lloc d'espai còmode on els artistes de l'Acadèmia passaven a aprendre, bàsicament, amb un sistema acadèmic. Aquesta és la idea original del nucli de la formació del Prado. I després ja anirem parlant, però això tindrà una successió, és a dir, tindrà una continuïtat. Ara també és veritat, la Mireia ho ha dit, el primer Prado és de propietat reial, és a dir, alberga les col·leccions reials. I per tant, l'edifici sí que és construït i promocionat per la monarquia, amb Villanueva, però les col·leccions són sobre la propietat reial. De fet, no es nacionalitzaran les col·leccions fins a 1861, que després serà el Museu Nacional del Prado. Durant aquests anys, de fet, s'aniran creixent el Prado, sobretot amb una incorporació paulatina d'obres procedents de col·leccions reials, de diferents llocs, si cas ja parlarem. I, no sé, clar, en aquesta primera col·lecció heu de pensar que les col·leccions reials van tenir diferents grans moments i diferents moments d'impuls amb l'arribada extraordinària d'obres en funció una mica de les diferents etapes. També hauria de distingir una cosa. Tal com veiem avui dia un museu com el Prado o aquí a Vilanova, aquí hi ha obres de diferents procedències, de diferents autors, d'escola espanyola, d'artistes foranes, aquí al darrere, l'escola flamenca i holandesa, i un altre són els d'escola espanyola, o bé artistes espanyols.
mica de distinció, perquè la monarquia pràcticament sempre, excepte en casos molt particulars, el concepte de col·leccionisme era més aviat per l'artista fonant, no tant per l'artista local, nacional, perquè més aviat treballava al seu servei. És a dir, això és un matís, tot i que hi va haver petites adquisicions d'autors determinats, d'obres singulars, però no sé si s'entén prou bé, és a dir que l'objecte preuat va ser de grans noms de la pintura europea i que a poc conformaven les seves col·leccions, o ús particular dels reis, o per adornar, simplement per decorar estances i palaus, no n'hi havia pocs, per uns quants, o bé realment per una qüestió de prestigi de la reialesa a través de l'art. Fet aquesta distinció, hi ha diferents moments. Aquí, la primera gran col·lecció és, de fet, la de Maria d'Hongria. Esclar, sempre parlem amb Carles V i Felip II, però aquí realment és una dona qui té la col·lecció més extraordinària que hi ha de pintura formada en els Països Baixos, de presència de domini espanyol, que a més és la tia de Felip II, exacte, la Carles V, que més governava els Països Baixos, que havia aplegat una col·lecció extraordinària de Dürer, Van der Goes, Frank, és a dir, els grans artistes flamencs van formar part de les col·leccions de Maria d'Hongria. I de fet, la col·lecció passarà a formar part de les col·leccions reials a la seva mort. I també diré una cosa, a part, Carles V és el primer, l'emperador, qui va començar també un afany col·leccionista de plegar i de començar a fer unes primeres compres per restaurar la decoració de molts d'aquests grans palaus en els quals es van anar trobant a mesura que van anar lligant tot el territori espanyol. Però si hi ha un moment important en què desembarca aquesta col·lecció, s'ubica en un lloc i d'alguna manera comença a ser difosa i estudiada, fins i tot per visitants, i preuada pel mateix rei, és en Felip II. És a dir, Felip II segurament és un dels reis més cultes que va haver. Un rei amb una formació extraordinària. És una de les formacions més exquisites que podia haver rebut un príncep a l'Europa del segle XVI. Es va formar, a més, les corts més prestigioses d'Europa. Es va formar amb alguns dels doctors més importants que hi va haver. I va passar per la cort de la seva tia, va passar també per la cort anglesa. De fet, el gran model de Felip II és l'exquisidesa del vestuari a la cort anglesa. I ell, quan arriba a Espanya, el que fa és una qüestió d'imitar. El que fa és vestir ràpidament la seva gran empresa, que serà l'Escorial. De fet, dos espais. El Buen Retiro, el lloc per excel·lència on tenia ubicada la seva cort quan la trasllada de Toledo a Madrid, i l'Escorial. Perquè l'Escorial, a part de l'església i el panteó, és el lloc per plegar les col·leccions de Felip II. És la carta de presentació de Felip II davant de les monarquies europees. Aquest rei prudent que es mostra a Europa amb una obra colossal. És el nou temple de Salomó. I aquest nou temple de Salomó i posa dintre les col·leccions de la seva tia, les col·leccions del pare i la seva compra compulsiva d'obres, sobretot d'història italiana. És el gran moment de la relació amb Tiziano que ja havia iniciat el seu pare. Felip II té una predilecció per l'escola veneciana importantíssima. També perquè ells s'han format a Itàlia, han passat per Itàlia. És el moment de l'arribada de les poesies, d'aquests quadres de Nuc, observa l'exposició, que està a Londres, a Madrid, a l'Altra. És el moment de l'arribada dels Tintoretto, és el moment de l'arribada del nucli gran de les col·leccions, sobretot de pintura veneciana, en el context del Felip II. Aquest és el primer gran moment. Esclar, l'altre, no sé, de tots vostès, no fa falta ni que ho senyali, és Felip IV. De veritat que Felip III...
Això no haurà més, L'altre moment és el de Felip IV. Felip IV segueix l'empresa, de fet segueix una política sobretot, també parlarem si res més endavant, de redecoració d'espais, d'impuls sobretot de les decoracions difícils que són per encàrrec del Retiro, del Parco, els grans espais sobretot de violents, inclús també de promoció de bombers, les faltes, s'impulsa, i és un moment esclar de l'atracció cap a la cort dels artistes més importants que treballen, sobretot en el nucli sevillà i Duana. És el moment de l'atracció cap a la cort de Granada. I és el moment que Velázquez no només el té de pintor de cort, encara funcionaria que no parlàvem abans, sinó que el va anar a Itàlia a buscar obres, sobretot escultures, per la seva pròpia col·lecció. És a dir, cada moment, cada rei seguirà una política d'adquisició important d'obres. Però és veritat que hi haurà alts i baixos, perquè el moment de Felip IV ja no és un moment feliç de les finances espanyoles. És a dir, ja s'està arribant a un moment de fortes dificultats i sempre estan gairebé al total i va arribar a l'ingresso només parlo més d'això. Potser el gran moment, abans n'hem parlat, és el canvi de dinastia i és l'arribada de Felip V, perquè aquí sí que també hi ha un canvi de paradigma. I Isabel de Torres. Sí, no. Abans de parlar dels Borbons, en el cas concret de Felip IV, ara ens explicava aquest paper que va jugar Velázquez, que avui dia és per nosaltres la primera espada del segle i a nivell internacional també, no? El Prado es coneix per aquestes dues grans figures de Velázquez i Goya, que ara parlarem com parlem dels Borbons. Però, per exemple, de la mateixa manera que hi havia aquesta vinculació Felip II amb Tiziano, perquè Tiziano produïa i ja l'enviava directament a Felip II, aquí tenim Felip IV amb Rubens. I les figures de Rubens i de Velázquez, que en el fons Rubens diu a Velázquez que és de Capitàlia, que és la mare de les mares, també és molt curiosa perquè defineix aquest alt funcionariat de la talla d'aquests artistes, que no només tenen aquest talent i aquesta, en el cas de Rubens, aquest taller amb tantíssima gent i amb tantíssima producció, sinó que a més fan aquesta actuació del funcionari entre monarquies que fins i tot resolen temes diplomàtics, no? I avui dia el Prado, si no m'equivoco, té més de 90 Rubens, fruit d'aquesta relació. Rubens és un cas a part, és a dir, Rubens podria gairebé separar, una peça separada, perquè Rubens no només és un pintor amb una habilitat extraordinària, no només com a pintor, sinó com a empresari, perquè en el fons la capacitat que va tenir Rubens d'habilitat no la té cap altre pintor. I esclar, és una cosa que Rubens ja primer era un políglota, parlava 8 llengües, era un home amb unes habilitats socials extraordinàries. A més, és allò que se'n deia un bon xarma, no? Era algú que tenia habilitat social, era diplomàtic, era el model de perfecte cortesà i en aquest cas algú que venia del món de la personalitat però elevat a la categoria de pintor a l'alçada dels contemporanis de tot Rafael. I és veritat que Rubens ja venia de Màntua. Esclar, havia estat al servei dels Gonzaga i era un Rubens mosonet de 2 anys, no sé si tenia 20 anys, per ahí no gaires més. I els Gonzaga l'havien enviat a Roma, que és com fa l'adquisició d'alguns dels grans carvalls. I esclar, la presència de Rubens en aquest ideari catòlic europeu, esclar, a la cort espanyola Rubens va ser, gairebé un senyor. A més, algú que justament això, és a dir, un pintor, a més per aquesta capacitat d'itinerància que donaven unes coses, se'ls podia encarregar missions diplomàtiques i se'ls podia fer una mica com Mercuri, no? És a dir, portadors de missatges, portadors d'encarts, i no només per una qüestió artística van treure aquests pintors, és a dir, feien de diplomàtics. Ara és una excepció, o és una excepció, pocs altres faran el que farà Rubens. I esclar, a més la relació amb les grans cases, també venia del seu treball a França, de la sèrie de Maria de Medici, Rubens ens pot dir que és un cas real. I una cosa de Velázquez, és veritat que se l'ha comparat sempre a Rubens, més aviat potser per la seva condició d'artista
que no tingués les mateixes habilitats que Rubens. Velázquez també, al llarg de la seva vida, va viure en un acord en què la seva principal ocupació, sobretot, era fer retrats. És a dir, era un pintor sol. Poques vegades va pintar temàtiques que no s'allunyessin de l'encàrrec oficial, a part de fer altres feines dins del palau, perquè ell era l'encarregat dels claus. Era un sistema dins de la cort espanyola que no hi havia un pintor de cambra, com ho coneixem nosaltres. Arribarà més tard aquesta distinció. Ells, en la cort dels Àustries, tot el funcionariat, que normalment era aristòcrata, tenia una funció. I dins d'aquestes funcions, els artistes, a vegades, això, un era l'encarregat dels claus, l'altre era l'encarregat dels vins, l'altre han de fer les seves pròpies funcions d'artista sol, o hospedat en el mateix malalt. Però l'ocupació principal de Velázquez era un pintor pensat per fer retrats. Sí, amb uns models, amb les tipologies, amb una iconografia concreta i sobretot renovant a l'entrada haureu vist que hi ha un quadre petit que és deliciós, a vegades passem molt ràpid, que és un retrat de dama del Juan Cantor de la Cruz. És un pintor extraordinàriament bell, fi, elegant, sobretot una tipologia de retrat que Velázquez renovarà una mica, que són els retrats en què la forma de vestir és la iconografia del model, més que la persona retratada. La forma en què es presenta el personatge és d'alguna manera la manera com marca una determinada iconografia i una forma de presentació, que és una mica diferent, per exemple, al món de Rubens o al món dels venecians, en què el retrat sempre és una introspecció, sempre és una entrada cap al personatge, cap a la manera com s'expressa, com mira. En canvi, el retrat d'aparell de la cort espanyola, en els primers anys, sobretot en el moment de sofonisme amb Lissola i la Línia Fontana, que estan treballant per Felip II, dues dones pintores extraordinàries. Però, esclar, és el moment d'Antoni Moro, que és el pintor per excel·lència de retrats, o bé Alonso Sánchez Coelho, o bé Juan Cantor de la Cruz. És a dir, són pintors que segueixen un patró, un model i molt determinat. Són els reis presentats de manera frontal, mirant cap a l'espectador, en primer terme, i amb una trets, una parella, a vegades un cortinat, a vegades una taula. És a dir, és un model de retrat molt característic que gairebé marcarà una pauta constant. Gabriel Velázquez, és veritat que va començar a introduir en el retrat la introspecció, és a dir, una mirada al rei, una mirada més intensa, una mirada més en dintre, cap a l'home, cap al personatge, cap a les situacions. No és el mateix un retrat en què està en una situació de tristesa i de cacera, que no és el mateix quan fa un balígol de treball, no és el mateix quan el rei es presenta orant, que obrirà la línia que et portarà fins a morir. És a dir, que sí, que introdueix aquests petits canvis en el retrat que s'hauria de fer en ell. Però aquesta és la gran ocupació. Penseu una cosa, de sèries reials a Madrid n'hi va haver moltíssimes. Per exemple, en el Buen Retiro hi havia sèries de 94 quadres de la història dels reis de la corona Astur lleonesa que cavalcaven amb els àustres, que l'obra continuava. En l'Alcázar hi havia gairebé sèries de més de 50 retrats. És a dir, gairebé cada sitio real i també els grans convents, Yuste, la Encarnación, hi havia també sèries de retrats reials. Per què? Perquè era la presentació, la fixació de la imatge i de la dinastia en tots els espais de promoció reial. Això va generar tota una quantitat d'artistes que van ser atrets cap a la cort i cap a aquestes col·leccions reials, copiant, replicant, fent, estenent, per encàrrec, per els mateixos reis, per altres, sèries reals. Hi ha moltíssims, realment moltíssims. Inclús a vegades, si n'hi havia algunes que de la corona catalana aragonesa, per exemple, la de Filippo Ariosto, que estava a la Diputació de Saragossa, doncs enviaven un pintor a copiar-la perquè hi hagués també una còpia a Madrid. És a dir, eren obres d'encàrrec, sobretot pensades per la promoció reial. I això és com omplir les col·leccions reials.
o pintura d'encàrrec o pintura de col·lecció. I aquesta és una mica la primera composició d'aquesta part. Abans d'avançar, faig uns matisos relacionats amb el dipòsit d'aquí, però recapitulant, per tant, hi ha aquestes dues entrades. Aquest objecte preuat, Tiziano en el cas dels primers Àustries, o Rubens, que jo també ho deia, a part d'aquest fenomen Rubens, que a nivell de taller com a nivell de diplomàtic actua d'aquesta manera, que és un cas molt excepcional, però que sí que configura la tipologia de la col·lecció, perquè el fet que traduïm 90 Rubens o que tinguem tanta pintura italiana d'aquest renaixement és una respon a tota aquesta història, per tant ens va generant aquest mosaic. I tota la vessant de la col·lecció dels noms espanyols o de les diferents escoles espanyoles, Soriano o Manillenya, respon a aquesta altra faceta de pintors que treballen per encàrrec de l'autor. M'ha agradat molt, abans d'avançar, destaco les 3 dones que han aparegut. Hi ha una meva militància per la cosa de les dones. A Maria d'Hongria, com a germana de Carles V, que efectivament tenia la grandíssima col·lecció a la qual Felip II va emmirallar-se. I després aquestes dues artistes, la Sofonisba i la Lavínia Fontana, que són de les poques d'aquesta època que com a mínim ara ja no m'exiti són valoroses. Volia fer l'esment que aquesta pintura que teniu aquí de Felip IV no és de Velázquez, ens agradaria molt tenir-la, però no és el cas. És d'un retrat, és un quadre de Pedro de Vilafranca, que és un gravador de la cort, però en tot cas sí que respon al cànon que estableix Velázquez com a retratista oficial, la cort dels Àustries amb aquest ball negre, aquesta austeritat. Amb el Crisó d'Or, encara amb la comtessa Letícia, se n'ha I també esmentar-vos que la peça de Pantoja de la Cruz, que és una dama enigmàtica que jo trobo meravellosa, a l'equip del museu la trobem tan meravellosa que per això l'hem triat com a peça de difusió de l'exposició, que la trobareu en la crítica, la banderola i en tot, que en certa manera també hi ha aquest punt més flamenc en el detallisme de la roquera i en canvi la cara ja és més italiana. I ara sí que passem, volia recollir això abans de passar al tema dels Borbons, que seria la següent dinastia, on efectivament, com ja ens anunciava abans, hi ha també aquesta parella Felip V i Isabel de Farnesio, i també comentar-vos que en la següent sala, en la sala on vam fer el primer dia de sessió, hi ha una peça de Murillo, que ara parlarem, que si us fa gràcia després podeu anar a mirar perquè en un cantonet es pot veure una petita flor de lis que era de la manera que Isabel de Farnesio i ells dos, també l'escola Millana, ara ens explicaran com van portar una col·lecció. Sí, m'ha fet pensar que us volia explicar una cosa i m'ha marxat pel Samuel. Quan es crea el nucli del Prada, és impulsat sobretot per l'Andrea Sant Fernando i sobretot per alguns dels, diríem, intel·lectuals, els impulsors, entre els quals hi ha Juan Agustín de Anterpoder, que venia de fer el diccionari de los más ilustres profesores de las Bellas Artes en Espanya. És a dir, era un moment que l'acadèmia començava a fer el cànon, és a dir, començava a establir quins artistes d'alguna manera configuraven la memòria de l'art hispànic. I era una empresa important perquè renovava la primera gran font que va fer Palomino, el pintor, l'any 1724, havia fet el Parnaso Espanyol Pintoresco Laureat, que havia fet Ovidas de Artistes, que és la primera gran biografia besariana, a la manera de Besari, d'uns artistes que diríem espanyols. I llavors, a finals del segle, Teodor Luz, per encàrrec de l'acadèmia, renova tot això i fa 5 volums i recull les biografies, són petites, però recull una mica el cànon del que us sembla que ha estat el gran moment de la pintura espanyola. Esclar, quan s'inaugura l'any 1819, la posició d'aquest estat que està emergint és decantar-se per un model. I és veritat que França ja té un model. Té el model de l'acadèmia francesa, té el model que porta fins a Lluís XIV, té el model d'aquesta gran pintura de cor que ha tingut i a més que té continuïtat encara bé.
Itàlia, esclar, no falta pensar què té Itàlia. Itàlia té la tradició, ho té tot. I per tant, els grans museus que apareixen, el Palatí, és a dir, apleguen des de la ciutadania clàssica fins a la tradició. I Espanya, què tenim? Té el segle IX. És a dir, s'agafa sobretot el segle XVII i el naturalisme, és a dir, aquesta pintura de decantament, d'intensificació del natural, primer, i després s'introduirà un altre concepte nou que és el del misticisme urbà, per construir un relat. O sigui, el relat neix amb les condicions reals, però un relat, que és la intensificació d'una escola. I és quan surt el concepte d'escola espanyol. I és quan es posa l'accent en què allò que defineix les col·leccions i la producció artística d'Espanya és sobretot aquest decantament del naturalisme. I gràcies a la cap de això de fer el mateix. I has dit que si Isabel de Farners, Felip V és tot un personatge, perquè ara hauríem d'entrar, diguéssim, en moltes consideracions, però Felip V era una persona melancòlica. Tan melancòlica que és difícil pensar com va arribar a governar, perquè anava de presentador, això és conegut, ell se sap que era una persona que arriba a Espanya molt jovenet, és a dir, arriba, diguéssim, gairebé obligat per agafar el tron d'un país que desconeix, una llengua que desconeix, una tradició que desconeix, i està arribat 2 o 3 anys, diguéssim, no es posa cap davant de l'herència del tron espanyol. I arriba també una mica, diguéssim, amb mala fortuna, perquè va raure, ell venia del món de Versalles, del món del Celar, i va raure a l'Alcázar. I l'Alcázar és un espai fosc, ple de passadissos, això ho diu, això està escrit, ple de passadissos, de conspiracions, no hi entra la llum, és a dir, arriba un món, la moda és el malai, és a dir, el vestiment de velluts negres, foscos, un món de molta profunda, és a dir, amb uns esquemes mentals molt diferents als francesos, inclús de costums i d'hàbits. És que, esclar, la música mateix que ja s'està interpretant a França, per exemple, a la que s'ha interpretat aquí, fins al punt, ara ja hi ha fins al punt que ell es fa venir a Farinyà, és a dir, fa venir a un orquestrador per fer una mica, per conduir les representacions operístiques, per conduir una mica el seu gust per la música, que sembla que és una mica l'única cosa que de moment el transportava a un estat d'ànim una mica més pausat. Sí? Perdó? Sí, aquí representat. Per què dic això? Sí, perquè inclús ell abdica fins i tot, abdica a favor del seu fill, Lluís I, que pobre només va durar 6 mesos. Bé, i esclar, i només d'arribar al tron, una vegada la guerra de successió pràcticament l'ha deixat encaminada, ja les campanyes italianes, que no estava a la guerra. Però en el cas de la península, de la caiguda de Barcelona, ja ha estat més o menys. Es mor la seva primera esposa i es casa amb una Farners, amb Isabel de Farners. Es casa amb una dona, primer, amb fama de ser una de les dones més belles d'Itàlia, amb una cultura extraordinària. Ve de línia directa del Pau Farners, a més, de l'entorn de Parma, amb algunes de les col·leccions artístiques més importants que hi havia en les diferents possessions que tenien els Farners a Parma, que és l'altra gran de la família. Hi ha les possessions de Roma i totes les possessions de Parma. A Parma sola, a tots els pros, hi havia col·leccions de més de 300 i pico. De fet, les grans col·leccions europees d'aquell moment és a Parma, en algun d'aquests noms, que no recordo quin és. Bé, arriba Isabel de Farners, que és una cultura per la música
política de redecoració de tots els paus, sobretot un que li agrada especialment, que és la branca de Sant Ildefons. I a part també estarà a Sevilla en un període de placidesa molt important també, se diu Augusto Real, que s'està allà, en els quals Isabel de Farnesio, tu has dit, descobreix sobre el Murillo. És un moment perquè esclar, Murillo no havia entrat en el gust de les col·leccions reials, perquè esclar, tampoc havia fet el salt a Madrid. I Murillo, bàsicament, la major part de la seva obra està a Sevilla mateix, a l'entorn de Rus. És un moment, i Murillo és el descobriment de l'artista que s'assembla més o s'acosta més al gust que portava Isabel de Farnesio en el classicisme, el gust per al classicisme de la pintura italiana. Per què? Perquè Murillo és com el nou Rafael. Dibuix precís, escenes de Tol de Fabra, un colorista extraordinari que al costat també al món dels venecians. Murillo encara una mica els ideals d'un gust per la pintura, que és la Farnesio, s'hi decantarà. És a dir, una cidade especialment. Bé, quan Isabel de Farnesio morirà, la seva subhasta de béns, estem parlant de més de 900 pintures. Que són moltíssimes. A part de les que elles han distribuït als diferents palaus, l'Escorial també, i que inclús algunes es vendran fins i tot per pagar fer dots per alguns membres de la família Farnesio. Però esclar, amb els anys del seu regnat acumula una col·lecció extraordinària per la qual ella hi posa el seu emblema, de la pica dels Farnesio. És excepcional. De fet, és una de les grans col·leccions del seu període. I així està el camí molt bé. Clar, i també un canvi de gust, perquè Felip V, una de les primeres peticions que li fan al seu avi, també us he de dir una cosa, Felip V, bé, el tesoro de Delfí, que ara s'exposa al Prado, és una de les col·leccions de peces més meravelloses que s'ha aplegat a aquesta Europa de les meravelles, que és la col·lecció que ha aplegat el seu pare, i és la que ara s'exposa en sala pròpia. Arriba amb aquesta col·lecció, que és com un cabinet de meravelles, de conxes, de joies. Però arriba amb una petició que li fa al seu pare, i diu, tot rei, quan arriba al tron, el que ha de fer primer és fer la icona, la imatge, fixar la iconografia del nou rei. I arriba aquí i diu que no hi ha cap pintor que li agradi o que sàpiga cursar la mentalitat de la cort borbònica nova que s'ha d'instal·lar a l'estat. I diu, si us plau, fes-me venir a Jacint Rigó. És a dir, Jacint Rigau, que és el pintor de Lluís XIV, és el pintor que ha fixat la iconografia del rei Sol, és el pintor més ric. Tota la noblesa europea ha passat per mans de Jacint Rigó. Suposo que ho tenim present. Després de Fatí, solament el pintor de retrat i de parat més important que hi ha a Europa en aquests anys. I ja sé que Rigó diu que jo de París no em moc. A més tenia un hotel a París de tallers extraordinaris. I no aconsegueix això, però aconsegueix que vingui Jean Rand, que és el principal deixeble de Jacint Rigó. I és un pintor que ja vindrà a la manera francesa, amb aquesta amplositat, amb les vestimentes, amb els atrenzos, amb els decorats, amb aquests girs de mig cos dels personatges, és a dir, introdueix una nova tipologia del retrat a partir de Felip. És a dir, és qui aconsegueix fer aquest canvi i després hi haurà els altres pintors que hi ha per aquí, que hi ha gairebé dos pintors no per a dintre el gust, a la manera de la francesa. I acaba una cosa. Clar, si no n'hi havia l'he trobat, l'incendi de l'Alcàsser comença per l'aliació de Genio. És el pintor. El gran incendi de 1734 que arrasa l'Alcàsser i sobre el qual, com un alfens, es construirà el nou palau a la manera francesa. Sí, ha donat molt de l'art de l'incendi de l'Alcàsser.
Grècia era tota una dama. Ella parla del palau de la granja de Sant Ildefonso. Jo, que soc una apassionada de biologia, els jardins de la granja estan plens d'escultures mitològiques que segueixen tot un circuit meravellós, que tenen simbologia fins i tot la pròpia posició, i que us recomano que no ho fem la visita. I l'altra cosa és que també Isabel de Farnese i el seu fill, Carles III, seran també gent que li canviarà la fesomia a la pròpia capital, amb aquest nou gust i aquesta visió més cosmopolita, i que els famosos Neptuno, Cibeles, etc., són precisament fruit d'aquesta nova onada, que són coneguts per l'imaginari de tots. No sé si podries tancar Carles IV a la cosa borbònica, perquè és Goya, allò que dèiem, perquè quan Goya és un altre dels grans noms, efectivament, juntament amb Velázquez, amb tot el que es considera l'art espanyol en majúscules, però després volia començar a introduir el tema de la Trinitat i del XIX, a veure si ens... Sí, és veritat. És una cosa que diu molt més. No. Tu talles una més enllà. Goya és un cas molt diferent, perquè Velázquez qualsevol contracte és proposar-nos en part. Quan Velázquez o Carreño, se'ls tirava a la cort, era ja amb un objectiu concret, sobretot per treballar bàsicament aquesta pintura de l'art. Però en canvi Goya té una entrada a la cort una mica més dilatada i més lenta, perquè de fet li va costar accedir a la cort, sobretot perquè bàsicament la presència de Bayer, la presència d'altres pintors, com ella, ja d'alguna manera tenien un estatus dins de l'acadèmia, perquè ja funcionava bé a Sant Fernando de Bosc i dins de la cort mateix. I de fet ell desembarca a Viva, a Madrid, pintant més aviat un altre tipus d'obres que també acabaran formant part de les col·leccions del Prado i del Prado i del Patrimoni Nacional, avui en dia, que és totes les obres que havien de servir per als tapissos, és a dir, per als entapissats de molts d'aquests espais, de molts d'aquests valors. De fet, ell fa les pintures que servirien després perquè els que feien els teixits, els volumers, els acabessin posant en els talers. Aquestes són les primeres tasques de les quals Goya comença. Poc a poc, i entre mig encara Goya després també farà un viatge a Itàlia, a Parma, recomanat per Mengs, el gran pintor que està en aquests moments a Madrid, torna, i després a poc el talent de Goya és excepcionalment extraordinari, com perquè no acabi encara seguíssim a la mateixa cort espanyola. Tot i que és clar, també sabeu la sortida de Goya, algú de posicionaments liberals i de mentalitat, sobretot a la guerra francesa, algú el portarà a l'exili. I a més amb alguns problemes per la seva vida, això també és al final la seva vida també serà un moment important tenir en compte, i també per aquesta estabilitat crítica que va tenir en posicions com l'Església i la mentalitat que és més dibuixant. Malgrat tot, reprenent, ja té diferents Goyes, però el Goya que entra a la família de Carles IV i Lluïsa de Parma és un Goya que s'emmiralla endavant. De fet, moltes d'aquestes obres pràcticament són homenatges a quadres de Velázquez. Tant el Carles IV Caçador com la família mateix de Carles IV, que ell també s'acaba representant al darrere, mirant-nos. És veritat, però que Goya tindrà una mirada més crua, segurament. Encara molt més realista sobre la representació de la reialesa, però a vegades també s'ha llegit que això podria ser una voluntat del mateix Goya, de forçar una certa ridiculització. I jo crec que això, si ho llegiu en algun lloc, ho heu de descartar. És a dir, no hauria pogut pintar Goya mai si l'objecte de fons, la intencionalitat de fons hagués estat aquesta. És a dir, realment, en el moment del govern de Carles IV, hi ha una voluntat de fer més propers, de presentar-se més dins d'una tipologia de rei que s'allunya d'aquesta distància dels retratats de Van Gogh, els retrats de Rembrandt, que tot era una presentació de l'amor molt diferent de com pensa Carles IV. De fet, hi ha un canvi en el moment de Carles IV, hi ha una intensitat entre el retrat
transmeti una major proximitat del català sobre els temes d'aquest cas. És a dir, una tipologia de l'aparell del diferent. És a dir, fer-lo més humà o fa més proper. I aquesta és una mica allò que Goya copsa bona part del seu retrat. És veritat, però, que Goya va fer aquesta capacitat d'introduir el color, una paleta nova, un seguit de matisos que ara es faria difícil parlar-ne, però sí que hi ha una continuïtat, però unes especialitats diferents. En l'arribada del nostre dipòsit a la dècada dels anys 90 del segle XIX, hi ha una part d'explicació de que Balaguer aconseguís un dipòsit tan abundant per una ciutat tan petita, amb un projecte tan personal en el fons, perquè aquí no hi havia específicament una acadèmia al darrere o una fundació al darrere o un col·leccionista al darrere, sinó que era el ministre, senador, personalitat acadèmica que engega aquesta mena de gran acadèmia. Hi ha un factor que explica en bona part per què pot aconseguir un dipòsit tan aviat, i és que el Museu del Prado, que ho hem repassat, obria el 1819 com a Museu Real i es nacionalitzava el 1868, el 1871 rep, perquè s'anomena com tota la col·lecció del Museu de la Trinitat, on hi havia sobretot obra religiosa del XVI i del XVII, de les amortitzacions i X, i és una llau que entra en un museu que, com ja ens comentava abans el Francesc, era ja petit d'entrada. I això genera un cert col·lapse. De fet, el que avui és un departament del Prado que es diu Prado Disperso, que són els nostres interlocutors, perquè avui dia hi ha dipòsits pràcticament a totes les capitals de província, fins i tot a l'estranger. Ja neix llavors, els primers dipòsits ja són dels anys 70, per això quan nosaltres afirmem o posem afirmar que és un dels primers és perquè els anys 80 són 10 anys després i continua havent a principis del 20, després de la guerra i continua havent. Però part de la vinculació del nostre dipòsit amb aquesta història és perquè totes aquestes peces enormes que venien de convents, que formaven part de sèries molt llargues que explicaven els trinitaris o explicaven, van venir fruit també d'aquesta fusió. Doncs una mica el Museu de la Trinitat. Sí, el Museu de la Trinitat li deien el Museu de Culto, perquè neix en unes circumstàncies molt peculiars, perquè durant molts anys això del Museu de la Trinitat ho coneixia quan no sé que ara, perquè quan es funda el Prado, l'any 19, el Prado comença a fer arrenca, comença a fer una vida, i al llarg dels anys, doncs l'any 40 arriben sent obres de l'Escorial i arriben, per exemple, obres de les grans peces de la col·lecció de Llobregat, i a poc el Prado es anirà ampliant, es anirà eixamplant, es anirà enriquint. I mica a mica doncs, també aniran arribant altres obres d'altres llocs. Però esclar, passa una cosa, que entremig la voluntat del Prado, també, de manera inicialment, és que el Prado sigui l'aparador de les representacions de totes les escoles pictòriques sota aquesta pauta del naturalisme que he dit abans, però que quedi reflectit les majors col·leccions d'arreu, les escoles, les diferents escoles d'Espanya, en el Prado. Esclar, això què vol dir? Vol dir que el Prado havia de ser capaç d'atraure, és a dir, pintures, sobretot pintura d'arreu de la península. València, sobretot el gran nucli valencià, Sevilla, evidentment, Toledo, Valladolid, Catalunya, menys mesura, Saragossa. Esclar, es troben amb un problema, que en aquests llocs ja s'havien instituït acadèmies. La Real Acadèmia de Belles Arts de Sant Carlos, la de Sant Lluís, a Sevilla, una de les primeres acadèmies, o bé juntes que el que feien era protegir els propis patrimonis o bé a nivell local o bé a nivell específic, nacional. Clar, què diu, per exemple, Sevilla? Que les obres de Sevilla no es mouen de Sevilla. A més, ja s'havien format els primers museus. Clar, el Prado es trobarà una mica amb una barrera, una frontera, per exemple, per accedir al Corint, o bé a Toledo o als Maïno, és a dir, tindrà una mica un doball, no
completar aquest discurs. I van dir, va de medieval. Medieval, què passa? Medieval tampoc, perquè o bé estaven en museus de la mateixa església, o bé obres in situ, i clar, bàsicament s'incorporen són obres de la col·lecció, les grans peces, sobretot els tríptics flamencs, o bé de compres posteriors. Però també tenim un buit extraordinari. Això condicionava una mica aquest. Però si anem a condicionaments que l'any 1836, primer el 35, després el 36, la desamortització deixa a l'abast de tot el mercat europeu, el mercat negre, però també la desprotecció total del patrimoni de tots els convents de les ordres masculines d'Espanya. En unes èpoques que els grans viatgers que passen per aquí diuen que Espanya és un mercat, és un dels grans mercats per abastir obres a Europa, en un moment que Europa ja coneix l'escola espanyola. Ja 54 morillos ja havien sortit d'Espanya. És a dir, que Velázquez ja començava també a ser buscat i preuat, sobretot perquè ja s'havia començat a difondre, sobretot perquè ja havia arrencat el Prado i per tant estaven justament ensenyant. Llavors, què es fa? Es crea el que es diu el Museu de la Trinitat per acollir tota aquesta gran dispersió de peces que venen de la desamortització dels convents. Les grans sèries monàstiques, que bàsicament estaven en els claustres o en les sales habituals o refectoris, amb unes dimensions extraordinàries, amb una necessitat d'espai amplíssima, per donar-los cabuda, si no per guardar-los. Esclar, el Museu de la Trinitat es diu així perquè ocupava l'antic moment dels trinitaris. Esclar, de fet, ni tan sols comença a ser un museu pròpiament com a museu, i sí que va ser, no? De fet, el Prado tampoc, perquè era museu i museu de ciències naturals, és a dir, que eren les dues coses alhora. De fet, ja van néixer costs d'espais. I el Museu de la Trinitat també, perquè era la seu de Fomento. I durant molts anys, el Museu de la Trinitat tenia sales i sales i sales de pintura, sobretot més aviat algunes s'exposaven per veure el magatzem, però a més hi havia les oficines de l'acció del foment. Arreu, és a dir, amb permís, doncs anaves al Museu de la Trinitat i entre despatx i despatx, doncs allà. És a dir, era un museu que ni tan sols tenia un horari d'obertura al públic en unes condicions doncs, prou habituals. Però és veritat, que hi havia una diferència, que el Museu de la Trinitat, per exemple, aplegava artistes que el Prado no tenia. Per exemple, el Prado, inicialment, tenia pocs Goya, perquè quan es va formar el Prado, Goya era viu, i en un museu d'acadèmia no podia haver-hi un artista viu. Això és un element a tenir. Però, per exemple, de Greco, tampoc. I on estava el Museu de la Trinitat? Clar, en el Museu de la Trinitat què passava? Doncs que hi desembarca això, les circumstàncies d'aquí, i anava a parar obres parlades pel Prado, però alhora era un museu, atenció, un era de propietat reial, col·leccions reials, però el Museu de la Trinitat era nacional, era estatal, i es va fer, diguéssim, concebent-lo com un museu públic. I sempre va tenir el Museu de la Trinitat aquesta fama de contrastar entre un museu, diguéssim, fet per la reialesa, en un moment que ja els moviments, les convulsions socials començaven a reclamar ja també institucions, estructures de finançament o de base pública. I el Museu de la Trinitat portava aquesta aula guanyant, de museu molt a més uns dipòsits extraordinaris. Fins que, esclar, per exemple, els primers grans catàlegs que es fan, el fan un dels grans directors, és tot i que és el pare de la nostra forma de treballar, que és el Gregorio Pérez Villarani. Clar, és el primer que cataloga d'una manera sistemàtica, que estudia, i això ho fa un museu públic, o bé de l'Estat. Fins que l'any 1971 el que es fa és, després de la revolució de la curiosa que farà nacionalitzar el Prado, és a dir, fer convergir els dos museus en un, és a dir, el Prado. És a dir, la Trinitat, tota la Trinitat passa al Prado. Això és com si amb una caixeta, doncs, no sé,
X hi arriben 30 caixes. Es troben completament desbordats. Tant perquè els arriben obres que per molts temps han estat provades, de fet ja n'havien anat recollint algunes, prèviament, però és que els arriben totes les col·leccions de Grega i tots els monestirs, excepte algunes que havien estat reformades, un dipòsit d'extrem. I encara una última cosa. El Museu Trinitat aspirava a aflegar totes les obres de tots els convents i monestirs d'Espanya, tot i que finalment només bàsicament van anar a parar, gràcies a obres que van arribar a 3.000 obres igual, bàsicament les de Castell, perquè Andalusia ja més o menys tenia les seves... A Catalunya també l'Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi també tenia ja més o menys els simposis, més o menys nosaltres veus ja es van negar a transportar aquests fets. Però aquest és una mica el punt de partida d'una situació que generarà una política de dispersió, és a dir, de reubicació arreu del territori de dipòsits d'obres. Una altra cosa és després quins, com, perquè aquestes tenen unes altres obres que això ja, en el cas de Vilanova és un cas excepcional. Estem en la investigació i l'anàlisi de tot això per poder publicar bé. I el darrer tema que volia tocar en relació a aquest enriquiment del grau, totes aquestes aportacions i que ens afecta la nostra micro-pel·lícula, que en el fons no deixa de ser una representació d'aquella grau en el dipòsit de Balaguer, perquè veiem escoles que és el 2 de maig, que fa molts metres, que és de les poques que no es mouen a no ser per una urgència màxima. I això respon a un altre fenomen. És a dir, hem parlat de la monarquia, hem parlat de l'entrada de tot aquest àmbit religiós procedent de la desamortització dels convents i dels cicles relacionats amb la vida monàstica, però després hi ha aquest darrer fenomen molt propi del XIX, del nostre XIX, que és tots els artistes que es presenten als concursos de Belles Arts, ja des de Isabel II, que quan guanyen el famós medallero, com el citen a les fonts, quan guanyen els primers premis, l'Estat adquireix aquesta obra. I aquesta obra passa a formar part del patrimoni nacional d'aquest Aquests concursos potenciaven aquesta pintura d'història, com en el cas del Gran Sorolla, i a les fotografies de l'exposició podeu veure que a part d'aquest també en va un altre, que era de Fernando Richard, que era l'entrada de Jaume I que arriba a la ciutat de València. Eren escenes molt grandiloqüents, dimensions molt... ja només la dimensió impactava, i després, des del punt de vista actual, les trobem pomposes, massa farragoses, però alhora els artistes d'aquell moment que es volien presentar als concursos de Belles Arts perquè si guanyaven una medalla els acreditava molt a nivell acadèmic, a nivell professional, a nivell d'imatge, havien de seguir també uns concursos molt rigorosos, on precisament es marcava la dimensió de la tela, la dimensió dels personatges principals, etc. I a part de parlar d'això, el tema dels concursos i com per un artista era en certa manera un repte, en el cas del nostre Sorolla, Sorolla era al voltant dels 20 anys, que es presenta un concurs així, per tant està creixent com a artista i ha de fer aquest pas, no? És important a la trajectòria. Però després hi ha aquest moment de reflexió de com el Prado ha tractat aquest 19, perquè ha estat un tema complex, les dimensions també ho compliquen, però durant molts anys va estar el Casón del Buen Retiro, recorda'ls, i ara la darrera remodelació així important hi ha tota una àrea dedicada a aquestes grans peces que hi ha imatges emblemàtiques, del Torrijos que surtin molt, o la Juana Loca, o aquests temes, que el cinquè Yuste, hi ha alguna Lucrècia, hi ha un tema clàssic també, una Lucrècia, però clar, són temes immenses i un 19, permeteu-me l'expressió, una mica ranci, perquè són aquests temes, aquests tractaments així. I no s'ha acabat de resoldre realment, o ha estat complex històricament. Sí, ho has explicat molt bé. Quizás més afegit. Sí, ho has explicat molt bé, perquè esclar, aquí té a veure amb diferents coses, perquè el Prado va decidir fer finalment aquesta... El problema que ha tingut, i això ho hem vist en els darrers anys, és un problema d'espais. És un problema d'integració de
fins i tot amb la reforma, que 10 anys, 15, i al final aquesta integració de la part del cos dels Jerónimos, en la part inferior, que és on es dediquen a les sales de 19, més la possibilitat d'incorporar també les estats físiques que estan a sobre, d'integrar les quadres en un discurs. Aquesta és molt clara, que quan van incorporar la pintura del 19, molts també extraordinaris, ho va fer en un context en què aquesta pintura ja ens l'hem mirat diferent. És a dir, en el segle XIX aquesta pintura és la que era. És a dir, en aquest, per exemple, és un pèl diferent del que succeïa, per exemple, a França o a Anglaterra, en què hi havia una tradició continuada que avui dia només era anar al Louvre i anar passant per les sales franceses, la coronació de Napoleó, no sé què, i hi ha una pintura que no s'acaba mai d'aquestes de la història de França, però en canvi fixeu-vos que era un palau immens en el qual es anava incorporant molta part d'aquesta pintura, doncs, que començava des d'Ingres, els grans artistes, diguéssim, d'acadèmia, els grans temes, després l'exotisme, després... Però tenia una incorporació natural, diguéssim, en aquest discurs. Però Prado no, perquè al centrar-se primer en aquest nucli sobre el segle d'or i sobre posar en valor i èmfasi aquest tipus de pintura des del segle XVI fins al segle XVIII, amb la incorporació més tardana de Goya i també abstracte Greco, també va configurar un discurs que era molt complet i molt tancat. Però és veritat, és clar, el Prado no només és el museu de les col·leccions reials i de la pintura d'escola espanyola del segle d'or, sinó també és el Museu Nacional i per tant ha d'incorporar un discurs fins allà on tallaria, això es passa una mica al Montanac, on tallem, fins allà on entrarà la Reina Sofia, on siguis el Prado també ha de fer aquest discurs. I per tant el 19, era una part que quedava pendent de resoldre. Sempre hi havia hagut una petita secció en la qual s'hi posava, però quan va fer la reforma va incorporar-se una pintura que a ulls nostres, una pintura excel·lent, perquè hi ha una continuïtat de pintors extraordinària, has dit Soler, us veiem moltíssim. Però és veritat que aquesta pintura d'història, i a més aquesta pintura d'aquesta història que s'està fent al segle XIX, no? Aquesta història insuflada una mica dels grans episodis, aquesta cosa així una mica enfàtica, aquesta cosa així d'esperit romàntic, a ulls contemporanis nostres ens costa una mica de pair. Ens costa pair perquè ens queda llunyana. Ens queda llunyana el fet que sigui una pintura, doncs, això de realista, podríem dir, no? D'aquesta escola tan marcada per aquests temes, per les dimensions, vull dir, no es pinta en aquestes dimensions. És una paret que has de ficar un quadre com el Fortuny o com el Martí Alsina, és a dir, aquests grans quadres que a més estan pensats justament perquè aquests grans pavellons de les exposicions, pavellons immensos amb els quals hi tenim que voler, però clar, quan has d'entrar a un museu és un problema. I clar, exposar aquest tipus d'obres, això condiciona molt el discurs del museu. I encara fixeu-vos que si veieu les fotografies antigues, i aquí es veu prou bé, i és una sort que Vilanova estigui, s'exposa com s'exposava antigament, es deia en alçada. És a dir, no ho fem com ara fem aquesta cosa més minimalista d'exposar una cosa rere l'altra. No, s'exposava, diguéssim, per acumulació, per espais. Esclar, això, les grans exposicions hi era, tu veies una exposició i veies el gran quadre, però hi veies 30 al costat. Esclar, això per venir d'entrar al museu és molt difícil de fer. I a part que, esclar, el discurs, efectivament, es queda llunyant. També ens passaria a nosaltres si ho haguéssim d'incorporar. Malgrat que ara, el Museu Nacional s'ha fet un discurs europeu alternatiu a això. Però és complicat fer-los encaixar. Encara diré més, perquè va lligat una mica, és difícil encaixar això i és difícil encaixar aquest tipus de pintura. Perquè, esclar, potser no n'hem parlat d'això, però aquestes pintures les veiem fora de context. Clar, ara passem per aquí i segurament veiem un Greco o veiem un rentat de Carles IV i no som capaços de saber mirar, trobar-hi una mirada estètica que vagi més enllà. Clar, quan trobes un Martí d'un sant així en Bangor o trobes una cosa així, no? Aquests miracles i tal, a més, la nostra societat contemporània, amb la religió, a vegades també és una evidència, ha pres molta més distància. I entrar a comprendre també relats, per molt que et diguin, no, és que això és Fray Juan Andrés Ricci, i jo us explicaré, no, és que Ricci va passar per Montserrat després de la Cola Espanyola, Ricci,
Veu saber que es veia un sant aquí, amb un ídol trencat, s'aparent. També tenim una distància emocional nosaltres amb aquest tipus d'obres. Com ho tenim amb aquestes grans quadres de quan a la loca, sí, no. Què passa? Que els nostres ulls es veuen forçats a veure'ls, sobretot si no són primeres que es passen. Comença a veure un Velázquez, o Goya, o jo què sé, o Blanquesa, o Rubens. I una altra cosa és de veure artistes que no coneixem tant, les temàtiques ens són més llanes, quan veig Vicente Carducho. Qui coneix Vicente Carducho? Els quatre friquis que ho coneixem, sí. Els trinitaris. Vaig una mica, sí, els trinitaris, no? I llavors, què representen aquestes pintures? Llavors, és clar que hem de fer pedagogia i de dir, bueno, doncs ara és quan hem costat fer feina a nosaltres. Hem de ser capaços d'imaginar aquests quadres allà on estaven i la funció que tenien. Perquè aquí costa reubicar-nos en el seu espai original. A no ser que fem, com el cas de Carducho, que restitueixi, per exemple, la gran cartoixa del Paulà, de la sèrie de la vida de Sant Bru, i les tens com a claustre, perquè aquests quadres estan pensats per tenir una funció, sobretot, propagandística. És a dir, mnemotècniques i servien per la pròpia comunitat per recordar els passatges més importants dels sants fundadors i per tant servien de model. Però també servien perquè aquests claustres sovint eren oberts, perquè aquell qui passava per allà o es anava a encomanar o anava a fer el que fos, doncs tingués una sèrie de representacions en les quals poguessin ser també atrets amb les habilitats o les bondats o en el poder taumatúrgic o sobrenatural d'aquella obra religiosa, perquè això eren grans espais de promoció. Però això dins un museu costa molt explicar. I, bueno, clar, avui dia bàsicament els grans quadres, les pintats, l'escola, tal, però ens falta aquell element de context. I dins d'un museu, això també és molt difícil d'explicar. És a dir, tant aquestes grans quadres històrics com aquesta mateixa. I acabo una altra cosa. Per què es pintaven els grans quadres d'història? Perquè al final del segle XIX encara preval un model, que és el pintor que vol ser famós, i això ara troncarem al principi, que es vol guanyar la vida, que vol tenir reconeixement i prestigi, i per tant consideració social, i passar del món artesanal al món liberal, no? De ser considerat artista amb tots els èxits. Quin gènere és el que per excel·lència s'ha de dedicar? El gènere d'història. És a dir, ha de pintar quadres d'història. Història, hauríem de dir en plural, d'històries. Històries de sants, històries de... És a dir, escenes que narrin les accions de les persones. I en el qual hi haurà la varietat, hi haurà la composició, hi haurà el color, però és allò que va marcar la teoria artística del Renaixement. Els quadres d'història són els que fan excel·lents els artistes. Per què? Perquè els emulen en els poetes, en els literats. Són els que expliquen, els que canten, els que lloen. I no ho fan amb la veu, sinó que ho fan amb la vista, amb el sentit, que és noble. I per tant és aquella història de la pintura poètica. El pintor ho farà més bé que el poeta. Sí? I aquesta és la continuïtat. I per tant, l'acadèmia, quan els pintors es formaven en ser capaços de fer grans quadres d'història. I llavors els formaven. Doncs els formaven sabent llegir, sabent escriure, sabent interpretar les fonts, sabent pintar, sabent dibuixar. I aquesta és la via de la continuïtat que en el segle XIX. Quins són els grans quadres de les que entren en concurs? No són els paisatges, són els quadres d'històries de guerra, d'escenes mítiques, és a dir, moments àlgids, el 2 de maig, els fusellaments, no sé què. Per què? Doncs perquè són aquells quadres on l'artista podia lluir-se, varietat de figures, de moments, d'escenes, i aquests són els que, de fet, era una tradició de l'acadèmia. L'acadèmia primava aquest tipus de pintura. En canvi, el cor de l'energia, realment, aquella altra pintura que podríem dir secundària, i en el qual hi havia autèntics especialistes. Per exemple, la de paisatge, la de flors, la de retrat, els gravadors, és a dir, els d'animals, els de natura morta, és a dir, tot això eren gèneres menors. No vull dir que no fossin necessari que fossin molt hàbils, però esclar, dedicar-se als quadres d'història no ho podien fer tots. Arran
literari, efectivament, aquests grans gèneres eren els que catapultaven amb aquesta fama. I, per tant, aquesta pintura narrativa congelava tot un relat en una sola imatge, llavors era molt rica en detalls, en personatges, en moviment, doncs aquesta destresa tècnica sempre m'hi va molt. Això també explica que ara que s'estan emergint les trajectòries artístiques d'algunes dones del moment, en canvi els seus gèneres eren molt diferents. Sí, no totes, però sí. Moltes fa poc van fer la Clara Peters, l'exposició que van fer al Prado, era una gran protagonista, per dir-ho d'alguna manera, treballava les flors d'una manera exquisita, els metalls, etc. Però el gènere de les dones és difícil trobar-les que facin grans teles de pintura d'història o de tema religiós, de retrat, molt d'autoretrat i molt de natura morta perquè era el seu món, el món on podien accedir. I una altra reflexió que volia fer abans d'anar tancant, perquè ja portem més d'una hora amb pietat pel nostre públic, ja passaria hores parlant amb el senyor Miralpeix, és una reflexió més genèrica en relació a la mirada de la societat actual vers la imatge. És a dir, en un món sense imatge, una tela d'aquestes característiques era la presència de la monarquia i no només la propaganda sinó aquesta idea de, com ell parlava quan arriba Felip V, d'instaurar el seu cànon o la seva manera d'exposar-se i de marcar el nou segell de la nova monarquia que acabava d'entrar. Aquesta iconografia, aquesta imatge del monarca en els espais oficials era la imatge oficial de la monarquia i per tant tenia molta potència. Ens hem d'imaginar palaus amb poca llum, d'esperma i aquesta imatge del rei. Ara estem acostumats a una quantitat d'allau d'imatges amb 35 pantalles per minut que no li donem tanta transcendència, però fins i tot a nivell de reproduir-ho, si no l'hem gravat amb determinades edicions a les quals tenia accés determinada gent, reproduir imatges també era complex, per tant, aquesta mirada de la imatge. I efectivament, aquesta idea de traslladar obres que en el seu moment han estat en una església o en un monestir o en un palau, en un lloc molt concret o un museu, els hi treu l'entorn, els hi treu aquest embolcall que explicava la seva pròpia gènesi i això també ens fa més complexa la tasca de poder fer arribar als visitants a la importància i al moment on això va ser creat i per tant innovador. En tot cas, i per acabar, vull agrair-li moltíssim a Francesc per totes les dues sessions, han estat un plaer, espero que us hagueu passat tan bé com jo. Espero que en puguem fer més, perquè encara no pot ser l'inici. M'has deixat explicar una cosa. No, nosaltres sí que ho vulguis. No, només una cosa, perquè té que si es cou, però deia una pintora catalana que es deia Angèlica Justinià i la tenim i més firma. És quasi una època quadre del barroc que la va pintar per no signat i l'únic que està signat és una dona, és curiós, A més és un quadre d'unes dimensions que fa 3 metres, és una anunciació i malament va deixar de pintar quan es va casar. Són aquestes coses que solen passar. Només era per posar no, però volia fer us vull explicar una història. El primer retrat de la història el fa una dona, perquè és una història molt bonica i jo trobo que també s'escau recordar, perquè mireu, un retrat que representa. Heu de pensar una mica que t'hauria de traslladar cap al món bàsic, un retrat fa present el que està absent. Sí? És a dir, és una forma d'evocar aquell que no hi és. Sí? I, per exemple, en els altars de les cases romanes antigues, els mares, els mares que hi havia les imatges majors que se'n deien, la família, els retrats, els evoquem, els sentim, els perdem. Doncs el primer retrat de la història el fa la filla de Bodades de Borí. Això ho explica primer. I, pobre, és que aquesta història és molt trista. Una nit està amb el seu estimat i sap que s'anirà a la guerra i sap que morirà. Però ho sap, perquè ha anat prèviament a l'oracle i li ha dit el que passarà. L'oracle, quina mala lletra, però... I
estimat s'adorm i ell agafa una candela i li fa la silueta. És a dir, de fet, ja li està, és com si li estigués fent una premonició de la mort. I de fet és gairebé com una màscara notòria abans que fins i tot és a dir, ja ho troba a faltar abans fins i tot que marxi. És a dir, ja troba l'absència abans que hagi marxat. Bé, aquesta silueta que queda marcada i impresa en la paret, aquest jove alenador s'anirà a la guerra, morirà heroicament i els ciutadans haurien de ser sense fer un document, però recordar-lo i honorar-lo sempre més. I quin agafa? Doncs la silueta que ha fet una dona. I és el primer de la història. És molt bonic. I esclar, és molt bonic perquè al final quan penses en el retrat al final és la vocació de l'absent. I després va prenent significacions, perquè aquí no només evoca el rei, sinó que evoca una institució. Això és com ara cada ajuntament, sobre la sala de plens, hi ha el president de torn o el veí que sigui. En aquest cas no és així. És l'absència, és a dir, és la presència de l'absència. Com a fer una dona. Una molt de la història, moltes gràcies. Doncs res, l'exposició de presència del Prado, en el fons, volia repassar aquesta història que avui ens hem entretingut a desgranar amb aquesta fantàstica explicació que ens ha anat fent en Francesc Miralpeix. Estarà oberta fins a l'octubre. Aquest cap de setmana tenim la nit dels museus, que preveiem que precisament per tenir aquesta exposició temporal tindrem potser més afluència que en altres anys. Intentarem que tot això que hem explicat de la seqüència de com arriba i d'aquesta fusió de les diferents col·leccions que van arribar al Prado, com influeixen perquè s'iniciï aquesta dispersió que comentava el Francesc amb un llibre que estem intentant fer amb les conservadores del Prado que consumeixi aquesta microhistòria dins d'aquest context general que esperem poder presentar a finals d'any. I avui permeteu-me dir que són d'aquests moments on jo em sento molt privilegiada de treballar amb aquests temes que s'han produït en aquesta intimitat d'aquesta sala, aquesta conversa, que necessitaries llegir molts llibres per arribar a fer aquest fil que ens ha ofert ell i que em sembla fantàstic i que espero que us n'aneu amb una mirada refrescada cap a les obres del barroc d'aquest dipòsit i de tots els que us aneu trobant. Moltíssimes gràcies.